Sí, que Déu us guardi. Ja estic sol. Sóc un esclau sense ànima, un miserable. No és monstruós que aquest actor, només amb el recurs d'uns sentiments fingits, pogués sotmetre l'esperit del pensament, fins a tal punt que es quedés pàl·lid, amb els ulls negats de llàgrimes i un aire trasbalsat, se li trenqués la veu i tots els gestos traduïssin la seva fantasia. I tot per res, per Ècuba. Què és Ècuba per ell o ell per Ècuba que hagi plorat per ella? Què faria si tingués una causa tan real de sofriment com jo? Inundaria de llàgrimes l'escena, aixordaria el públic amb el seu parlament esgarrifós, faria que el culpable es tornés boig i l'innocent quedés horroritzat, atordiria l'ignorant i l'estupor s'empararia de la vista i de l'oïda. En canvi jo, un indolent i obtús ninot de fang, camino d'esma, negligint la meva causa i no dic res, ni per un rei desposseït vilment d'allò que és més preuat, la pròpia vida. Sóc un covard. Ningú no em diu canalla ni em pateix l'espinada, ni m'arrenca la barba ni me la tira als ulls. Ningú gosa estirar-me el nas, ningú m'acusa de mentir per la gola o pels pulmons. Per què? I com hi ha Déu que jo ho acceptaria? Si no tingués un fetge de colom, mancat pel fet d'amagar els ultratges, ja faria temps que hauria alimentat els cors d'aquest país amb les entranyes d'aquest gos. Criminal. Pèrfid i inhumà despaiat la siua i criminal. Però què en soc d'estúpid? Quina meravella que el fill d'un pare assassinat, emprès pel cel i per l'infern de la venjança, desfoqui el cor només vessant paraules i dient penjaments com una puta, com el criat més baix. Vergonya! Vergonya! Moc-te, cervell! Sovint he sentit dir que algun espectador culpable, en el teatre, l'enginy i el realisme d'una escena li han arribat tant al cor que allà mateix ha confessat les seves culpes, perquè el crim, encara que no tingui llengua, pot parlar servint-se de mitjans miraculosos. Faré que aquests actors escenifiquin una cosa semblant a la mort del meu pare davant dels ulls. Bateixos el meu oncle. Li observaré el posat. Li furgaré de viu en viu el color. Si s'estremeix, ja sabré el que he de fer. L'esperit que vaig veure podria ser el dimoni, i el dimoni és capaç d'assumir formes agradables. Sí, és possible que, veient-me tan feble i melancòlic, em vulgui condemnar abusant del gran poder que té sobre aquests estats d'ànim. Vull tenir proves més sòlides. L'obra serà l'esquer per fer picar la consciència del rei.